Has començat el curs i tens dubtes sobre les operacions amb radicals? Estigues atent. Si entens aquest exemple, de ben segur que faràs bé l'examen. Comencem, doncs, amb aquesta multiplicació de radicals amb diferent índex. La idea és, com que s'estan multiplicant, necessitem que el número de dalt sigui el mateix. I, per tant, com que aquí hi ha un 2, haurem de fer és igualar-los i posar-los a 6. Com que aquest l'hem igualat i l'hem augmentat fins a 6, l'hem multiplicat per 3, el 3 de dintre també estarà elevat a 3. I en aquest cas el 9 estarà elevat a 2. Per què? Perquè el 3 l'hem multiplicat per 2 i dona 6. Ara ja es poden ajuntar. I per tant tenim 3 a la 3 per 9 a la 2. Per tal d'ajuntar aquestes potències necessitem la mateixa base. Com ho fem? El 9 es pot canviar per una potència, que és 3 elevat a 2, perquè aquest 9 és el 9 és 3 per 3. Per tant, el 3 a la 3 el deixem igual i el 9 el canviem per aquesta potència. Ojo, l'exponent que ja tenia el 9 l'hem de col·locar també, però entre parèntesis. Ara hem de fer operacions en fraccions, per tant, comencem fent aquesta potència d'una potència, que serà 3 elevat a 4, perquè serà 3 a la 2 dues vegades, 3 a la 4. I finalment ajuntem aquestes dues potències d'aquí, com que hi ha 3 tresos aquí i 4 tresos aquí, el total de tresos són 7. Finalment, per simplificar aquesta arrel, el que fem és tornar a separar els tresos, però de tal manera que ens queda, com que n'hi ha 7, 3 a la 6 per una banda i un altre 3 sol per l'altra banda. Per què ho fem així? Perquè ara aquest 3 a la 6 es pot simplificar amb aquesta arrel i per tant ens queda, tornem a separar les arrels, com hem fet abans, aquí les hem ajuntat, aquí les tornem a separar. Per què? Perquè això és una potència i una arrel del mateix índex, del mateix exponent, i per tant es pot eliminar. I tindrem 3 arrel sexta de 3. Aquest és el cas. Hem pogut repassar multiplicació d'arrels, treure factors de l'arrel i una mica de repàs de les propietats de les potències. A seguir estudiant!